Hola. Com esteu? Hola, sóc el Jordi. I ara es connectarà l'Alba. Hola, jo sempre. Com va? Sabeu que estem a punt de fer una xerrada sobre activisme des del balcó. Benvinguts. Veure. Afegim a l'Alba. Hola, hola, què tal? Com Com estàs? va? Bé, bé, molt bé. Bueno, doncs, si Sí? vols, anem per feina, així et queda l'hora per fer l'activitat sencera. Val, doncs com vulguis. Vale, bé. Bueno, hola i benvinguts i benvingudes a l'activitat d'avui, que porta el nom d'Activisme des del balcó de casa. I bé, estem amb el Jordi d'en Verdim Barcelona, que bé, ens farà una xerrada molt interessant. Hauria estat molt bé poder-la fer en persona, però bueno, ja farem alguna altra activitat plegades. Bé, dir-vos que és una activitat de l'Aula Ambiental de la Sagrada Família, que és un equipament municipal del districte de l'Eixample, i bé, durant tots aquests mesos de primavera que hem estat confinats, hem estat fent totes activitats online i telemàtiques. Aquesta activitat, igual que la resta, a posterior la penjarem tant al nostre canal del YouTube com a la nostra pàgina web perquè pugueu disfrutar-la si no poguéssiu gaudir del directe durant aquesta hora. I bé, bueno, ens veiem al final de l'activitat, que entraré per després un altre cop. Perfecte. Faig un glop d'aigua. Que vagi bé. Vinga, fins ara. Així. Doncs hola a tots els que sou presents aquí, totes les que sou aquí. Jo sóc el Jordi, d'en Verdim Barcelona, i avui us comentaré una mica doncs, l'activisme, el que jo anomeno activisme des del balcó de casa, i una mica el que faig i les coses que crec que podem fer les persones compartint. El que m'hagués agradat és poder compartir experiències en un format que ens permetés més interacció i parlar de manera directa i comentar cadascú les coses que fa o les idees que ens puguin anar sorgint els uns als altres, però el format és el d'aquest Instagram Live i aleshores en qualsevol moment que em vulgueu fer una pregunta o comentar alguna cosa o aquest wave que em surt aquí que és l'Ama saludant, doncs jo supercontent i respondré el que interactuaré amb vosaltres en la mesura que sigui factible i que sigui dinàmic, perquè al final es tracta d'això. Però com que el format és el que és, aleshores m'ho he plantejat més com si fos una xerrada per compartir una mica les meves experiències i les conclusions que he pogut anar traient jo mateix de les experiències i que espero que es puguin servir en certa mesura a vosaltres també. Activisme des del balcó de casa. Torno a dir, sóc el Jordi d'en Verdim Barcelona. I la primera qüestió que m'agradaria comentar és formular-vos una pregunta. I la pregunta és la següent. Si pensem en un gat i en un borinot, què diríeu que és allò que els uneix? Com poden estar relacionats? Semblances, diferències. No cal que em respongueu aquí, perquè entenc que seria molt lent, però un punt de reflexió. Què pot haver-hi de semblant entre un gat i un borinot? O dit d'una altra manera, què pot haver-hi de diferent? Semblances, doncs tots dos són animals, tots dos tenen potes, diferències són evidents, i potser, primer que pensem, un gat i un borinot, on pot haver-hi un punt d'interrelació? Doncs, sorprenentment, el vincle que hi ha entre un gat i un borinot és un vincle realment proper. Proper. Per què? Perquè les larves del borinot són un dels aliments preferits dels ratolins. I la relació entre els gats i els ratolins, doncs ja sí que se'ns fa molt més evident. Això vol dir
que allà on hi ha més gats, hi ha menys ratolins, per tant hi ha més borinots. I si hi ha més borinots, com que són un pol·linitzador important, hi ha més flors. I si hi ha més flors, hi ha més insectes. I si hi ha més insectes, hi ha més ocells. Per què ho dic, això? Perquè la relació que hi ha entre les persones, entre els animals, entre cadascun dels éssers vius, és realment estreta, malgrat que no la puguem veure. Ara hem fet aquesta relació així, en forma relativament lineal, i és evident que hi ha molts més factors que fan que sigui, que juguen un paper important. No vol dir que perquè hi hagi més gats necessàriament hagi d'haver-hi més borinots, però ens serveix per exemplificar que realment les interrelacions són molt properes i que una cosa influeix en l'altra. Aquest exemple, no me l'invento jo, aquest exemple l'explicava Darwin en el seu llibre L'origen de les espècies. I ho mostrava justament com això, d'exemple de les interrelacions i de la proximitat de les coses. Això per mi, jo ho interpreto de la següent manera. Això vol dir que tots nosaltres, tots els individus, tots els éssers vius, juguem un paper. Juguem un paper en la relació amb el nostre entorn. I jo, com a individu, que també sóc, jo sé quin paper vull jugar. Jo sé quin paper vull jugar. I la pregunta és, i tu? Jo entenc que vosaltres que esteu aquí també sabeu quin paper voleu jugar. No tothom potser sap quin paper vol jugar, però ja hi arribarem. La qüestió, jo fins fa relativament poc tampoc no ho sabia o ho tenia tot amb una mena de nebulosa. Fins que vaig començar a practicar un activisme que, tal com indica la paraula activisme, l'etimologia, activisme actiu, no? Sabíeu que estem no davant, sinó presenciant la sisena extinció massiva? Veig persones que es van unint aquí, uns dels quals conec també, fa il·lusió saludar-vos. Estem, ho torno a dir, la sisena extinció massiva. Ho torno a dir, la sisena extinció massiva. És a dir, estem en aquests moments vivint davant nostre, davant dels nostres propis ulls, una extinció d'espècies massiva. Les extincions massives, tal com el concepte mateix indica, vol dir que un percentatge elevadíssim de les espècies que hi ha en aquest moment, doncs van desapareixent. Fins ara n'hi ha hagut 5 d'extincions massives. La darrera va ser fa 55 milions d'anys. En alguna de les extincions massives que hi ha hagut, s'han arribat a perdre fins al 97% d'espècies i d'éssers vius. El 97%, són gairebé tots, eh? I ara estem en una extinció d'aquesta mena. Les extincions que hi ha hagut fins al moment s'han caracteritzat pel fet que no han sigut provocades per un dels éssers vius com a tal, perquè és que provocar una extinció massiva realment sent una espècie és una cosa que conceptualment sembla inviable. Doncs sí, nosaltres ho estem fent. Fins al moment les que hi ha hagut han sigut provocades per elements com poden ser algun canvi de l'eix rotacional de la Terra que ha provocat canvis en el medi ambient, d'escalfaments, etcètera, etcètera, i s'han fet les condicions d'habitabilitat s'han fet impossibles per la majoria de les espècies que habitaven la Terra en aquell moment. El cas és que en aquestes extincions massives el procés d'extinció no s'ha donat en pocs anys, sinó que s'ha donat en milions d'anys. En milions d'anys. Els científics calculen que la mitjana de supervivència o d'existència d'una espècie damunt de la Terra és d'aproximadament 5 milions d'anys. L'espècie humana porta 300.000 anys. O sigui, teòricament, ens quedarien encara 4.700.000 anys per viure com a espècie. O sigui, molt més de la meitat, no? Doncs només en aquest temps ja hem tingut la capacitat de
Perdoneu-me, estan saludant per aquí, justament la meva sogra. Hem tingut la capacitat de provocar el que s'entén com a extinció massiva. Actualment, l'índex, si es calcula amb un índex, l'índex d'extinció d'espècies és 1.000 vegades superior al que s'entén com a índex normal d'extinció de les espècies. 1.000 vegades superior. I els científics calculen que en breu arribarem a 10.000, està en un índex de 10.000 vegades superior, 10.000 vegades superior. Això vol dir que en el temps que abans s'extingia una espècie, ara se n'extingeixen 10.000. Dues, 20.000. O sigui, realment és desorbitant, no? Què ho provoca? Què ho provoca, això, aquesta extinció? Doncs, fets que ja coneixem tots, però m'agradaria comentar-los una mica, doncs, l'escalfament global. I l'escalfament global, què el provoca? L'escalfament global el provoca el carboni en l'aire. El carboni alliberat en l'atmosfera el que fa és crear una capa que fa que l'escalfor de la Terra es mantingui de tal manera, o sigui, si hi ha massa carboni, es mantingui de tal manera que es creïn aquestes condicions que, consegüentment, acaben provocant l'extinció de les espècies, no? I l'extinció i tot el que ve abans de l'extinció de les espècies. És conseqüències que nosaltres ja comencem a viure aquí, bueno, no fa gaire haver-hi el cicló Glòria, etcètera, etcètera, coses que ja comencem a intuir i que en certs llocs del món no és que comencin a intuir, és que realment és la seva realitat més quotidiana, no? El carboni alliberat a l'aire. Actualment estem en un nivell de carboni de 410 partícules per milió de carboni, quan el que es considera normal és de 280. 410, 280. En tot això, tenim una sort. Malgrat que la situació, el context és realment catastròfic, tenim la sort de tenir un aliat, o un conjunt d'aliats, que ho poden salvar tot. I aquests són les plantes. Perquè les plantes necessiten el carboni que hi ha a l'atmosfera per créixer. I el que fan és fixar aquest carboni a dintre de la Terra, i dintre del seu propi organisme. I a mesura que el van fixant, aquest carboni va desapareixent de l'atmosfera. I, a més, el poden fixar a la Terra. Nosaltres, l'escalfament global l'estem provocant en cremar combustibles fòssils, que són les antigues plantes de fa milions d'anys. Ara, quan les cremem, torna a alliberar-se aquell carboni que en el seu dia s'havia capturat i havia entrat dins de la Terra. Fins al punt, tan bon aliat són les plantes en aquesta empresa que tenim al davant, que en realitat, en la història, ja hi ha hagut una situació en què les plantes han fet que la superfície terrestre, no només els oceans, sinó la superfície terrestre, fos habitable. Perquè fa 450 milions d'anys, la quantitat de carboni que hi havia a l'atmosfera, això ho expliquen els científics, eh? Jo ho llegeixo de bibliografia científica, no m'ho invento jo, això. Si després voleu, us comento alguna cosa o comentar-ho per mail o el que sigui, no? Fa 450 milions d'anys, les partícules per milió de carboni que hi havia en l'aire oscil·laven entre les 2.000 i 3.000. Ara estem a 410 i ja és un drama. Fa 450 milions d'anys estàvem a nivells encara... La Terra estava a nivells encara molt més alts. I malgrat tot, avui som aquí. Per què? Perquè en aquell moment, justament les plantes van començar a absorbir de manera, diria que prodigiosa, no? De manera relativament ràpida, el carboni que hi havia a l'atmosfera. I d'aquesta manera es van anar fixant. Això va ser un procés que va durar milions d'anys, també. Però les plantes van ser capaces de fer això. I era just el moment en què els éssers que vivien a l'aigua, no? Als oceans, estaven intentant fer el pas d'arribar el que avui en diríem els continents, a la terra ferma. I gràcies a les plantes això va ser possible. O sigui que les plantes realment són el nostre aliat
en aquesta empresa. La qual cosa, convindreu amb mi, que és una superbona notícia. És una superbona notícia, perquè a més les plantes no només ens poden fer la feina que no ens agradaria fer, perquè no ens agradaria no haver arribat fins a aquest punt, ni arribar més lluny com sembla que arribarem, sinó perquè a més les plantes ens omplen d'alegria i són xulíssimes. La natura, ho sabem això. Qui està en contacte, i pressuposo que vosaltres hi esteu, amb la natura, ho sabem això. Per tant, és fantàstic. O sigui, el que ens pot salvar no ens representa un sacrifici, és xulo, a més. O sigui, és al·lucinant. I no parlo que, a més, és important reduir les emissions, les emissions que provoquen aquest escalfament global. Però, paral·lelament, tenim aquest superaliat que ja en el passat de la Terra ja ha fet aquesta funció i el podem utilitzar. Per tant, la meva conclusió és, si tots estem interrelacionats, com comentava a l'inici, que estan interrelacionats el gat i el borinot, per poc que ho pugui semblar a priori, si tots juguem un paper i si les plantes juguen aquest paper i tenen aquesta capacitat de mitjançant la fotosíntesi absorbir el carboni, doncs aquí és on comença el meu activisme. Per això faig el que faig. I és el que jo en dic l'activisme des del balcó de casa. Perquè jo sóc només un individu. Sóc un individu que fa relativament poc, fa un any, això no ho estava fent, el que estic fent ara. I començo a fer, fa un any, aquest activisme del balcó de casa, des del balcó de casa. I què faig exactament? Doncs el que faig, els que em coneixeu ja ho sabeu, hi ha algú fins i tot aquí entre nosaltres que hi participa en això. El que faig és salvar llavors. Salvar llavors, llavors com pot ser, per exemple, aquesta. Opa. Aquesta, a veure si us la puc ensenyar bé. Això és una llavor de cirera. Llavors, l'heu vista? Llavors de fruita que menjo, que mengem a casa, i llavors de Barcelona, dels arbres de Barcelona, de plantes de Barcelona, que n'hi deu haver trilions al costat de les quals passem, i que generalment, de la mateixa manera que generalment es perd aquesta mena de llavors de les fruites que mengem, es perden les llavors dels arbres. És evident que jo no les puc salvar totes i tampoc tinc aquestes pretensions, però el que sí que puc fer és, en la mesura de les meves dimensions, canviar el destí d'aquestes llavors i donar-los un altre destí. I el destí que els hi dono, doncs, és aquest. Això, aquesta planta, algú sap dir què és? A veure si algú ho encerta, a veure si es veu bé. Això és un taronger. Això és un taronger amarg. Concretament, això ve d'una llavor semblant a aquesta. Aviam. El focus és una mica semblant a aquesta. Una llavor salvada, en aquest cas, aquest arbre, és aquí perquè un dia en concret vaig anar a un lloc de Barcelona, que està aquí prop de casa meva, la Vila Olímpica, i vaig agafar mandarines que estaven al terra i vaig decidir provar de plantar-les. I em vaig plantar unes quantes. Permeteu-me que us ensenyi algunes de les que tinc aquí. A veure si ho puc ensenyar bé, Ara esteu veient casa dels meus pares, perquè avui sóc a casa dels meus pares. Aquí. Es veu bé? Doncs aquí tinc uns mandariners. Aquest d'aquí és un llimoner. No sé si es veu. Sembla que sí. Aquest d'aquí, us el presento. Això són oliveres. I un cop les he salvades, el que faig és, aviam, deixo el mòbil, així. El que faig és deixar-les per la ciutat.
Això n'hi ha molts que ja ho sabeu. Això és la mena d'activisme, una part de la mena d'activisme que faig. I les deixo per la ciutat amb rètols com aquest, on hi poso una mica aquest justament... Sí, aquest... Sí. És correcte, mira, sóc un taronger. Aquest és un dels tarongers amargs de la Vila Olímpica, del que hi ha, dels tarongers que hi ha entre el carrer Marina i el doctor Trueta, aquí prop de casa meva. I les deixo així i qui vol va pel carrer, s'ho troba i s'ho endú a casa. I d'aquesta manera, la meva idea és no només enverdir la ciutat perquè estic posant plantes que no hi haguessin sigut, que no hi haguessin sigut, que haguessin anat a les escombraries, sinó, a més, generar un impacte emotiu important en la persona que es pugui endur. I ja us dic que quan deixo una planta, em quedo a mirar, generalment no sempre, no puc sempre, però sobretot al principi, per veure si a la gent li agradava o si passava de tot, que també és potser el cas. I ja us dic que hi ha molta gent que passa de tot, eh? Que passa que el fet que algú passi de tot i que no hi connecti no em farà a mi deixar de fer el que considero que puc fer en aquest joc d'interrelacions pel medi ambient. Doncs bé, la gent que s'ho endú li genera un impacte emotiu positiu i li agrada realment, no? I busco justament aquest punt. A part de fer això, busco generar impacte, i ho dic així obertament, vull generar un impacte que en realitat sigui pel bé comú de tots. Perquè el fet de tenir una ciutat més verda, per això dic enverdint Barcelona, i després parlaré d'altres ciutats, també les esmentaré, que també s'hi han apuntat. El fet de tenir, de generar aquest impacte i de poder arribar a més persones, el que fa és que es multipliqui al final, l'objectiu final, el benestar. No només el benestar de les persones, el benestar de les persones que vivim a la ciutat, sinó el benestar global. No només de les persones globalment arreu del món, sinó també, ara recontestaré, Joel, sinó també de la resta d'espècies, perquè al final, com deia al principi, les plantes tenen aquesta propietat, aquesta capacitat de, a través de la fotosíntesi, absorbir el carboni i fer-nos la feina que no hagués hagut d'arribar que féssim, que fos necessària. Joel, ho faig altruïstament i no tinc cap subvenció, que passa que hi ha gent que, la gent que s'hi suma, doncs ens hi anem i ho anem fent altruïstament. Ja us avanço que justament amb aquesta voluntat de tenir més impacte i de fer les coses millor per poder aconseguir un benestar millor per tothom i per tots els éssers, estic embrancat, mai més ben dit, en la idea de crear una associació per poder-ho formalitzar, fer millor les coses i tenir més capacitat de sumar esforços entre tots al final, perquè això és una cosa que és important fer-la entre tots. Perquè un individu poca cosa pot fer, però la suma d'individus, i aquí és on vaig, la suma d'individus com sou vosaltres, com és altra gent que sumen aquest somni meu, però altra gent que està fent altres coses. De l'associació Som Natura, la Laia i la Irene. Doncs hi ha molta gent fent coses. I al final es tracta d'això. I per tant, busco crear aquest impacte individualment, és molt concret a l'hora que estic enverdint i posant una planta, i a més, fer difusió de tot això. Això em representa molt de temps, eh? També us ho dic. Però és el que puc fer. Però és el que puc fer i és el que crec que jo vull fer. Vull fer, és el meu compromís, per dir-ho d'alguna manera, amb l'entorn, amb la voluntat de fer el bé per tothom, pels éssers, per dir-ho d'alguna manera. I en aquesta voluntat de difusió, doncs, hi entra tot el que és la comunicació a través de les xarxes socials, a través de Twitter, a través d'Instagram també, i sobretot, un punt que per mi és fonamental, la voluntat, i en aquest sentit he tingut molta sort d'anar coneixent gent, la voluntat de crear comunitat. I vaig coneixent gent a mesura, ja des del principi de començar amb aquest somni meu, gent que m'emociono només de pensar-hi,
perquè la gent és fantàstica. La gent és fantàstica. Vosaltres sou fantàstics, en realitat, oi? Que esteu aquí també. I compartim experiències, compartim il·lusions, compartim somnis, compartim maneres de fer i compartim la voluntat de fer les coses, oi? I l'objectiu és aconseguir que s'hi sumi cada cop més gent. I perquè s'hi sumi cada cop més gent, han de conèixer el que fem. Que ho coneguin, n'hem de fer difusió. I per fer-ne difusió d'una manera que la gent li pugui agradar, doncs a mi el que em funciona i em surt així perquè sóc així és fer-ho de manera positiva. I escolteu, vinga, posem-nos-hi. Vosaltres que esteu fent coses, que tenim inquietuds semblants, posem-nos-hi. Difusió és molt xula i molt... S'ha passat la vida de connectar. Deia, una part que per mi és molt xula i que m'arriba molt al cor és les escoles. Les escoles. Perquè les escoles és on en realitat és la gran espai. És on són les persones que els estem doncs la situació que els estem deixant. I són les persones que potser poden arribar a ser més conscients del que està passant i que potser poden fer més coses. I la sort que he tingut de moment anar amb una escola, després de passar tot això del confinament, i teníem escoles emparaulades, però bueno, és igual, ja arribarà. Doncs la resposta que m'he trobat, aquesta escola ha anat amb altres tres escoles, és espectacular, perquè veure que persones se sumen i donen el seu temps i el seu esforç i la seva energia a un somni que és ecològic, doncs és xulíssim, no? És xulíssim. Sovint em pregunten que com salvo les llavors. És una pregunta que em trobo sovint. Aleshores, a veure si trobo un xat aquí, allà al darrere. Mireu, per exemple, sovint em pregunten sobre la llavor del taronger o del llimoner. Les llavors, veureu, i de tot això ho estic aprenent ara, eh? O sigui que això que faig jo ho pot fer qualsevol. Jo tot això ho estic aprenent ara. Aquesta és una llavor de cirerer. I això són unes tenalles, d'aquestes que veieu així, que tenen aquesta part esmolada. La llavor està aquí dintre. Molts ho sabeu, això, segurament. Però em fa gràcia mostrar-vos-ho. Ah, no porto les ulleres. Espero no prendre mal, eh? Perquè des dels 40 que estic perdent vista. El que faig és obrir la llavor. Ara es comença a obrir per aquí. No sé si ho he mostrat bé, però vaja, suposo que us ho podeu imaginar. Així he obert la llavor, clico per aquí, obro el pinyol, mirant de no malmetre la llavor que està dintre. I aquí dintre, ara no me'n sortiré perquè no porto les ulleres, eh? Però vaja, aquí dintre hi ha la llavor. Podeu més o menys intuir-la? Veieu aquest puntet així? Això és la llavor. Doncs ara la llavor la trauria d'aquí i la posaria amb aigua. I cada llavor té la seva manera de germinar-se. Després, generalment, el que toca és, per exemple, amb les llavors de taronja, les peles també, cítrics, peles, treus aquesta... Generalment ho faig amb unes pinces d'aquestes típiques de les celles, i les poses, i sabeu allò que fèiem a l'escola de posar-ho amb una mongeta? De la mongeta, de posar-la en paper, o sigui, amb aigua i cotó fluix? Doncs semblantment, jo ho feia amb paper de cuina. I al cap del temps, doncs no de totes les llavors, evidentment, però d'algunes llavors en surt, bueno, doncs el que us ho ensenyava, n'acaba sortint això. N'acaba sortint això que després ja ho planto amb terra. Aquí entra ja la terra i faig servir materials reciclats, com és el, generalment, no? Com és el tetrabric aquest, perquè justament també
ja a simple vista, la gent fins i tot que potser no faci cas de la planteta que pugui haver-hi allà en un banc o allà, però veuen un tetrabric i una planta, i vulguis que no, pot generar una idea també. I potser el clic en aquesta persona no li fa ara, però potser li fa molt més tard. La qüestió és que li acabi fent. La qüestió és que li acabi fent. Aleshores, això és el que faig jo com a enverdim Barcelona, no? Què he descobert en aquest temps? I aquí és on trobo que és interessant poder-ho comentar. Us vull explicar una mica, ja que és aquest format en què pràcticament parlo només jo, doncs us vull explicar una mica en aquest procés d'activisme com s'ha despertat en mi i com a mesura que l'he anat compartint amb altres persones que he vist que enganxava les altres persones i que agradava les altres persones i que els despertava un interès. Un interès. I en aquest procés m'he trobat i identifico quatre elements fonamentals. Quatre elements fonamentals. Elements que al final acaben fent que jo mateix perseveri i segueixi fent aquest activisme i que al final acaben permetent també que hi entri, que s'assumin d'altres persones a les persones que ja estem fent aquest somni, no? Ara mateix tenim diversos llocs que estan fent enverdim. Tenim enverdim Barcelona, dins de Barcelona tenim enverdim el Born. Això em fa il·lusió, molta il·lusió dir-ho, les persones que ja hi són, enverdim el Born. Tenim enverdim Badalona, que va ser la primera ciutat fora de Barcelona, el primer municipi fora de Barcelona que va començar. Tenim enverdim Cornellà, tenim enverdim l'Hospitalet, tenim enverdim Sabadell. Dins de l'Hospitalet tenim algú que ni tan sols no hi he parlat, però que ho va començar a fer, ho va posar l'altre dia a les xarxes socials, enverdim Bellvitge. Tenim enverdim Sant Esteve Palautordera. I diria que els he dit tots. I la manera que intento facilitar que la gent s'hi sumi és, doncs, explicant el que faig i posant textos i mostres de textos a disposició de tothom qui m'ho demani. I si algú em diu, m'agradaria fer-ho a la meva ciutat, doncs, amb ajuda d'una dissenyadora que ho fa també voluntàriament, de vegades fins i tot una altra també, una noia que fa Verdi Malborn, doncs li dissenyem un logo. Li dissenyem un logo, doncs enverdim, per exemple, enverdim el que sigui, perquè al final, que és important, és enverdir-ho tot. Quant temps fa que vaig començar? Doncs, Joel, el tret de sortida, per dir-ho d'alguna manera, quan vaig treure la primera planta, quan dic el tret, la treta seria el primer cop que vaig treure una planta al carrer, va ser el 12 d'agost de l'any passat. Va ser un taronger amarg. Jo en aquell moment em pensava, fixeu-vos, em pensava que era un mandariner, però era un taronger amarg que venia d'una plaça de Barcelona que està tocant al carrer Aragó. Un dia vam anar allà amb el meu fill i el meu germà, la meva cunyada, vam estar jugant i el meu fill em va portar una taronja d'aquesta, una taronja així, que estava en el terra. Mira, papi! I la vaig agafar, vaig salvar-ne les llavors i d'allà em van sortir dos o tres tarongers i aquests van ser els que vaig treure. Fins que no els vaig treure, evidentment, això va ser el 12 d'agost, van passar uns 2 mesos, la qual cosa vol dir, doncs, agost, hauria de ser el juny, cap a aquesta època, ara fa un any més o menys, el juny. I va ser començar amb això i sortir. Però fins a arribar a aquest punt vaig haver de passar unes quantes proves, com les proves d'Astèrix, unes quantes proves de fe amb mi mateix, per dir-ho d'alguna manera, superar certs obstacles d'una altra manera. Ara comentaré exactament el què. Tornant a les fases que us comentava de l'activisme i que crec que està bé, a mi em serveix haver-ne pres consciència perquè potser us pot servir a vosaltres també quan vulgueu
compartir amb algú més o intentar que algú més entri dintre del vostre activisme o per vosaltres mateixos. La primera fase, les tinc anotades aquí, ho veureu que vaig amb els ulls oscil·lant perquè em serveix per no perdre el fil. La primera fase són els detonadors. Els detonadors. I els detonadors n'hi ha diversos. Un és la presa de consciència. És a dir, potser és una fase en què tothom més o menys ja s'hi troba. El fet de conèixer dades i el fet de tenir una experiència pròpia sobre les circumstàncies i el context actual. Ara contestaré el nombre de plantes. I el context, el fet de tenir un context, no? Sabem que estem a la sisena extinció massiva, no tothom ho sap en aquests termes, però coneixem moltes dades. Diria que de plantes no en tinc el recompte exacte perquè arran del confinament tenia uns documents en un lloc i unes coses en altres i encara no he pogut posar ordre, però entre les meves, les de l'escola i les que han anat traient altres ciutats i altres indrets d'en Verdim, jo crec que vam estar vora les 200 en aquests moments. 200 i escaig, possiblement. Parlo una mica de memòria, eh? Les últimes que tenia apuntades em sembla que anava per les 150 o alguna cosa així. I més que em van sortint, eh? Vull dir, ara ha arribat un punt, de fet, al principi tenia molt la intenció de saber quantes n'havia tret per adonar-me, per tenir consciència de les dimensions, no? I per veure també és la manera que et serveix per anar veient si estàs progressant en la direcció que tu vols. Però ara ha arribat un punt que realment, com que s'hi estan sumant d'altres llocs, ha arribat un punt que per mi és ideal, realment. No poder seguir el recompte perquè s'hi va sumant gent. I clar, això és xulo perquè vol dir que es va multiplicant l'efecte d'enverdidor, l'efecte enverdidor i l'efecte de despertar de consciència i de crida de, ei, vinga, som-hi, que podem fer-ho, no? I veieu, i fem-ho, i ja que ho fem, fem-ho guai, que és xulo estar amb les plantes. Doncs les plantes, jo calculo que està per les 200 i escaig en aquests moments. Parlava dels detonadors i parlava de la presa de consciència i les dades. Després hi ha un element que m'he trobat ja des del principi de tot, amb la gent quan li explicava estic fent això i tal, i trec les plantes i salvo les llavors, molta gent em responia, ah, com quan a l'escola fèiem lo de la mongeta. I aquí hi ha un element que no fa gaire vaig descobrir veient una entrevista que li va fer una noia d'Instagram que es diu Banys de Bosc, Barcelona, li feia a la Eike Freire. Eike Freire és una educadora mediambiental, bueno, una senyora que porta molt temps en aquest món, del medi ambient, no? I explicava que un punt fonamental és el dels records. Jo això m'ho he anat trobant a la pràctica de gent que m'anava comentant records i vivències que ells mateixos tenien de biofília, que se'n diu, no? Com diuen les companyes de l'associació Som Natura, de l'amor envers les plantes, records superxulos, que és fantàstic perquè a mesura que coneixes gent i que et comparteixen records que en realitat són, generalment són records d'infància i que són personals i que són superemotius. I jo mateix n'he tingut fins al punt no només de tenir-ne al principi, un dels meus detonadors va ser quan vaig estar uns anys vivint a Eslovènia i allà és tot molt verd. I quan vaig tornar a viure a Barcelona m'adonava dels records que tenia de natura d'Eslovènia. En comentaré algun records que em comenta la gent que són fantàstics i que els comenten. I quan hi ha aquesta connexió amb un record personal, el poder i la força emotiva que té és descomunal. És descomunal, perquè aleshores era el moment que comencen a passar coses. I ja es passa de les dades de, ostres, quin pal aquesta situació, es fa el salt a una cosa positiva. Sí, però mira que xulo això. I tu també en tens, perquè la persona s'adona que ella també en té d'això.
Encara no m'he trobat ningú que no en tingui de records. Llavors, jo crec que els humans estem programats per tenir aquest vincle biofílic. O sigui, en realitat el que fem és recuperar la biofília, eh? Que ja teníem tots de petits. Als nens els encanta jugar a la sorra, al sorral. Ja ve d'aquí, això. A mi m'han sortit records no fa gaire parlant amb la noia d'en Bardim l'Hospitalet. Això no fa gaire, eh? Em venia el record de... un record d'aquests de molt d'infantesa, quan era petit, petit, i que el tinc relativament borrós. És una imatge així sobredimensionada, perquè jo també era petit, de la meva mare plantant un cactus, no? Posant-lo d'aquesta manera. I és un record fantàstic. Records d'Eslovènia que teníem. Me'n recordo que al principi d'anar-me'n a viure a Eslovènia vivia en una residència d'estudiants i allà és, hi ha molt verd. Al mig de la ciutat de Ljubljana, que és on vivia jo, hi ha un parc xulíssim, supergran, que té una muntanyeta. Fixeu-vos si hi ha natura, que en alguna ocasió, en els anys que havia viscut jo allà, algun os havia arribat a venir a aquell parc, s'havia perdut i havia arribat al parc i havia estat en un parc al mig de la ciutat, no? Doncs jo a la residència cada cop, cada matí quan em llevava, anava a obrir la finestra de les dutxes compartides, hi havia una finestra en fora i el primer que feia, encara que fes fred, era l'hivern, feia fred, mirava per la finestra i veia el verd i m'omplia. I això són records de vinculació amb la natura. I poder fer reviure aquesta mena de records a les persones, amb un mateix, però a les persones, que només cal preguntar-los, tens alguna evidència? No, te'n recordes d'algun moment que hagis gaudit molt a la natura? I generalment la gent en troba. A menys que sigui en un moment donat que no... Però generalment la gent en troba. I ho reviuen amb una intensitat forta. Després records del poble, quan era petit, la gent molt records del poble, o records, per exemple, d'Eslovènia també, que moltes cases tenen cases d'ocells, ptiche hishits se'n diuen allà, cases d'ocells que les posen al jardí per quan a l'hivern està tot nevat i els ocells tenen poc accés a l'aliment, els hi posen llavors. I me'n recordo el meu ex-sogre, amb el qual en tinc un superbon record, deia, m'encanta poder-los deixar llavors aquí i així els ajudo a passar l'hivern. Són records que arriben, o podria seguir, eh? I m'agradaria ara, en aquest moment, que estem parlant d'això, donar-vos un minut perquè cadascú de vosaltres també busqui un moment, un record d'aquests. I us convido a que tanqueu els ulls, jo també els tancaré, tanqueu els ulls amb una respiració profunda. Et convido que busquis un record teu a la natura, el que sigui, i que el vegis davant teu com si el tinguessis amb una pantalla i que et veiessis a tu en aquest record i, si pots, fins i tot entra dins d'aquest record com si estés passant ara. Tranquil·lament i respirant. I si el tens, si encara no el tens, no passa res. Ja ho faràs quan estiguis amb calma. Però si el tens, intensifica les imatges. I vull que les vegis amb total claredat, com si estigués passant ara, i que sentis els sons de manera òptima. Encara que tinguis algun soroll de fora d'on estiguis, és igual, no passa res. Sent els sons d'aquell moment, d'aquest moment que has triat. Les olors, si en tens, i que els revisquis. Així. I a poc, quan estiguis a punt, amb una respiració també, vas tornant cap aquí en aquest moment davant del mòbil o de l'ordinador d'on estiguis veient-me a mi parlar i obres els ulls. Vale. No sé si a algú li ha funcionat, no li ha funcionat, però és una pràctica que us recomano que feu quan tingueu un moment de calma, de recuperar un record d'aquesta mena.
I si ho aconseguiu, veureu la potència que té. A part dels records, a part de la biofília, no? De despertar, un altre punt que per mi ha sigut crucial i que crec que és fonamental per a l'activisme és el que jo en dic el canvi de mirada. I el canvi de mirada vol dir, per mi va ser un clic, un detonador, en el moment en què em vaig adonar que això, una llavor com aquesta, que aquí dintre hi ha un arbre, que això no és una llavor, ho és, però és un arbre, és un arbre. És un canvi de mirada d'eixamplar, faig aquí que capiga tot en la pantalla, d'eixamplar la perspectiva que tenim. Quan una persona és capaç de veure que aquí dintre hi ha un arbre, llançar una llavor és molt més difícil. I per veure'l, en realitat, només cal visualitzar-lo. De fet, fins i tot, jo me'n recordo perfectament, quan va ser aquest clic a dintre meu, i us convido que qui no l'hagi fet el faci i que fins i tot convidi a altres persones a fer-lo també. Mira, aquí hi ha un arbre, no? Fins i tot quan vaig caminant pel carrer, el canvi de mirada aquest de veure en perspectiva, el faig enrere, veig un arbre, no ho faig sempre, però ho faig sovint això, Veig un arbre i dic, mira, aquell arbre d'allà, aquell arbre que està aquí al mig, va començar sent això. Va començar sent això. Una cosa tan petita com això. I ara em fa una ombra i va començar així. I va començar perquè el que sovint considerem com a objecte, perquè no ho és, perquè en el seu dia va arrelar i va brotar. I per això, jo avui tinc aquí, ara mateix m'ho que us ensenyo, una plantació. Ja us dic, avui estic a casa dels meus pares, però he portat la plantació aquí. A veure si us ho puc ensenyar. I la plantació és aquesta. Ho veieu? Tot això són arbres. Aquí tinc, això són cirerers. Això és de dàtils. Es veu? Això, aquests, me'ls estimo especialment perquè són magraners. Magraners que, a més, evidentment és la llavor de la magrana, però que, a més, me'ls estimo especialment perquè els va pelar el meu fill, que té 5 anys, i va tenir la paciència i la dedicació d'anar cadascun dels grans d'una magrana, tots aquests que hi ha aquí, va tenir la dedicació d'anar-los pelant. Té papi, per en Verdín, Barcelona. Quan es genera aquesta mena de connexions, evidentment amb un fill és més fàcil, però quan es genera aquesta mena de connexions entre les persones, doncs és quan ens adonem que l'activisme funciona i que l'activisme que fa, l'activisme que es posa en acció, funciona. Un altre punt, havia comentat, els detonadors, important per a l'activisme, aquests que us comentava, no? La presa de consciència, el record, el canvi de vida. Un altre punt important, a part dels detonadors, el que jo em dic el salvador d'obstacles. El salvador d'obstacles és el posar-se en mode d'obstacles en sortiran. I es tracta de, per cada obstacle, buscar-hi una solució. Perquè jo me'n recordo quan començava, d'obstacles en tenia diversos, com és, per exemple, el meu balcó. Ara estic a casa dels meus pares, però el meu balcó és fosc. El tinc ocupat. No tinc lloc, realment, un lloc còmode per poder fer tot el que faig. I malgrat tot, trobo alternatives. El balcó dels meus pares, busco un racó en el meu balcó, busco gent. Un dels obstacles que per mi era fonamental, i això passa no només en l'activisme, no? Sinó quan un té objectius a la vida, era jo mateix, les meves pròpies creences. Me'n recordo quan estava començant, interessarà algú això? La gent passarà de llarg? I m'hagués pogut quedar aquí, segur que no interessa ningú, i no hagués fet res. M'hagués pogut quedar aquí i no hagués fet res, segur que no li interessa ningú.
Però quan et poses en mode salvador d'obstacles, dius, i com ho saps? I com ho sé? I com ho sé que no li interessarà a ningú? Doncs ho provo. I si no funciona com jo m'esperava o si alguna cosa no acaba de... Ho provo d'una altra manera i si sorgeix un altre obstacle, ho provo d'una altra manera. I a mesura que he anat fent coses, me'n van sorgint d'obstacles i de dificultats, però miro d'arreglar-los, perquè el que no vull, el que sí que no vull, el que vull evitar, és que per qualsevol obstacle salvable, deixar de fer allò que considero que és pel bé de la Terra. De la Terra. Jo puc posar el meu gra de sorra i intento que sigui el gra de sorra de més persones, la meva llavor. I el que no permetré, o sigui, posar en una balança les meves emocions de, ah, i si no, ah, i els meus obstacles davant la possibilitat de generar un impacte que sigui bo per tothom, és evident que les meves emocions no hi juguen un paper aquí i les meves limitacions. És molt més important poder aconseguir l'altre, no? Per tant, hi vaig com puc i hi vaig sempre de bon rotllo i de bon humor. I jo crec que això a mi em funciona i jo crec que és un element que vosaltres en el vostre activisme, si voleu que algú s'assumi en allò que feu o quan ho estigueu fent vosaltres mateixos, totes les coses que hi ha per fer, no, no només en el tema de plantes, sinó tot l'activisme que coneixem de reciclatge, l'activisme que coneixem de ús eficient de les energies, de no malbaratament, de tot allò que fem, sobretot allò que suposa canvis d'hàbits, no? Canvis d'hàbits, que és alguna cosa que ens costa perquè estem acostumats i que de vegades també el context mateix ens fa complicat perquè tenim el ritme de vida que tenim, etc etc. Si ho fem, si aconseguim trobar la manera de fer-nos-ho guai i xulo, hem guanyat. Hem guanyat i ho fem nosaltres i ho fa la gent del nostre entorn. I estem ajudant, ens estem ajudant a nosaltres perquè ho vivim de manera gratificant, la gent del nostre entorn ho viu de manera gratificant i la gent de l'entorn del nostre entorn també i per la Terra és bo. Aleshores, ostres, és que ho tenim tot de cara al final. Al final ens falta simplement posar-nos-hi. I aquest és el tercer punt. Detonadors, he dit detonadors, he dit el salvador d'obstacles i cal l'acció. Perquè això és un dels punts que per mi és la clau. Generalment he sentit moltes vegades, ens cal un canvi de mentalitat, relativament. Molta gent ja ha fet un canvi de mentalitat fins a cert punt. Molta gent ja té les dades. És veritat que molta gent no ha passat pel filtre del record de lo xulo que pot ser, però molta gent ja té les dades i sí, caldria fer això. Que jo consideri que caldria fer una cosa i després no la faci, ajuda? No. Aleshores, lo xulo és fer-ho. I fer-ho representa cert esforç o certs canvis d'hàbits, però si es fa fent-ho guai i fent-ho compartit, aleshores és difícil deixar de fer-ho. És difícil deixar de fer-ho. I les persones que viviu amb plantes i que cuideu plantes, ho sabeu, un cop has començat a tenir un vincle amb les plantes, és difícil deixar-ne de tenir. Per tant, passar l'acció i després el mantenir-ho. Perquè una acció està bé, però perquè tingui un impacte i un efecte positiu a llarg termini, cal mantenir-ho. I per mantenir-ho, com ens ajudem? Com m'ajudo jo mateix? Doncs per mi un dels aspectes fonamentals ha sigut el poder conèixer altra gent, el seguir altra gent, el tenir altres exemples, el tenir diàleg i converses amb altres persones i a través d'Instagram mateix, eh? Vull dir que avui dia ho tenim facilitat, això. I després persones que vas coneixent i el poder compartir experiències i el veure que gent es va sumant al que tu fas i tu vas sumant al que fa altra gent. Això ajuda a mantenir-ho perquè t'ho fa superxulo, no? Us deia que tenim, que ara estem fent en Verdim d'altres municipis també, que per mi és com no el somni fet realitat, és el somni ultra fet realitat. Vull dir, és una cosa que pensava, ostres, t'imagines que mai... Però m'agradaria que us imaginéssiu a mi en aquest balcó d'aquí, us ensenyaré un trosset del balcó de casa dels meus pares, que és on començava tot, eh? Aquí. Un dia, estava un dia aquí i començava tot aquí. Aquí és on començava.
i somiava amb això. I m'hi vaig posar i ara m'ajuda a mantenir-ho, el contacte amb les persones. I el mantenir-me en mode salvar obstacles, perquè obstacles em van sorgint. I ens ajudem, n'aprenem. Jo no sóc biòleg. De plantes en conec relativament poc. He començat relativament poc amb això. Tenia oblidat el meu vincle amb el món natural. Però això m'ha de frenar. Puc preguntar. Hi ha molta gent que en sap. Aquí n'hi ha, aquí entre vosaltres hi sou. On està el problema? Puc anar a buscar per internet. I tot això m'ajuda a anar-ho mantenint. Ens queda molt poc temps ja. M'agradaria acabar preguntant, vist tot això i vist, i jo us he parlat d'aquesta mena d'activisme des del balcó que en dic jo, i d'activisme del balcó ens podríem esplaiar també amb el que deia abans, altres maneres d'activisme, doncs des de fer servir roba de segona mà, perquè sabem que la indústria de la roba és una de les més contaminants en plàstics, etcètera, etcètera. D'informació se'n troba arreu sobre quines maneres podem fer per revertir el canvi climàtic i per fer que no vagi a més i sobretot per revertir-lo, no? Que és el que ens interessa. A mi m'agradaria preguntar-vos, i ja vaig acabant, Què creieu que passaria si cadascú de nosaltres comencés, un, a crear consciència d'una manera activa, d'una manera, quan pugui, faré arribar el missatge, no? I de bon rotllo, de bon rotllo. I intentant-ho fer amb amor, que al final jo ho intento fer així, no sé si me'n surt o no, però és com ho intento fer, perquè és com em surt, I què passaria si comencéssim a escampar l'alegria envers les plantes? Què passaria? Mireu, al meu tros de carrer, la meva vorera, només la meva vorera, només a la meva vorera, hi ha 76 balcons. 76 balcons. Què passaria si cadascun d'aquests balcons tingués un metre quadrat de plantes? Això venen a ser unes 4 plantes. Afegeixo l'Alba. I què passaria? Exacte, transformaríem la ciutat. Què passaria si en lloc d'un metre quadrat cadascú en tingués 2? I aquí. Home, gràcies. Tindríem una ciutat preciosa, I és factible, i és possible, perquè depèn de nosaltres, ho podem fer. Sí, sí. Ha sigut una xerrada realment molt, molt bonica i m'ha agradat molt. Espero que la gent hagi disfrutat moltíssim. També, que em volia connectar per dir que abans no ho he dit, de donar les gràcies també a la Biblioteca Sofia Barat, que ens ha ajudat a l'organització i en la difusió de l'activitat, que a més ens ha preparat un recull de llibres a través de la plataforma eBiblio, que és una plataforma de préstec de llibres online amb el carnet de la Biblioteca de Barcelona, tot de llibres sobre agricultura urbana, horts urbans, no? com cuidar, tenir cura de les plantes a casa, i és un recurs gratuït que bé, no pensava, a veure abans que s'acabi el temps, per dir-ho, ja farem difusió un altre cop del link amb el PDF, amb tots els llibres i això, perquè trobo que això no anirà molt relacionat i la gent que es vulgui iniciar en aquest tema doncs li funcionarà i li servirà molt. Genial. Agrair-los-ho també de part meva. Sí, sí. Moltes gràcies per l'activitat i per haver-te unit amb nosaltres aquesta tarda. Gràcies a vosaltres, Alba. I a tots els que, a tots i totes els que sou aquí. Molt agraït. Ens veiem en Verdim, Barcelona. Molt bé. Una abraçada. Sembla que pago.